Hola joves, què tal, com estem? Sembla que la temporada castellera enguany farà fregar una miqueta. Costarà una miqueta arrencar, però tot així no ens descuidem. Hem de seguir cuidant-nos, treballant, treballant físicament, perquè quan el coll ens necessiti estiguem tots a punt. El circuit que us he preparat avui és un circuit de treball funcional, que el que intentem és treball de moviment, treball de connexió tant superior tant inferior, i senzillament el podem fer tots a casa, amb el material que vam provar. Jo, en aquest cas, utilitzo una espesa, unes patides, una petites graó i, un coixí, una espècie de coixí. Això ho podeu trobar a casa, amb una garrafa de 5 litres d'aigua, 3 litres d'aigua, amb un petites graó, una màrfega i un coixí. El circuit el podem fer 3 sèries de repeticions per exercici, 3 sèries de 15 segons per exercici, o podem fer un tomb sencer, tot recorregut, i anar canviant exercicis. D'acord? Res, recordar-vos que seguim lluitant pels nostres somnis i sempre joves i sempre amunt. Farem un petit escalfament amb unes obertures dinàmiques, un skippings i un slide. El primer exercici que executarem és un push-up amb estabilitzador d'espatlles. El següent exercici, un press contralateral de quàdriceps amb treball propioceptiu. Exercici, gambada posterior amb elevació de pes. Anem pel quart exercici, un hip thrust unipodal. Farem primer una cama i després, quan acabem, farem la segona cama. Core planxa dorsal, intentant posar un petit suport a la zona lumbar que ens farà elevar una miqueta el tren inferior. Seguim amb el treball de core amb un estabilitzador d'espatlles.
Anem pel número 7, un split búlgar, tan sols una sentadilla amb una sola cama a mig squat, amb recolzament amb un suport posterior. El següent, que serà el número 8, pres militar a un braç, executant primer un braç amb el genoll del braç d'elevació a terra i posteriorment canviarem de braç. Amb el número 9, treball de glutis amb un excèntric de quàdriceps. No cal que toqueu amb la punta del peu a terra, si us va bé per estabilitzar millor, però seria interessant una superfície encara una miqueta més alta que la imatge. Seguim amb el treball de core, exercici número 10, seria un feetball que es posaria amb suport al genoll i a la mà, aquest cop faria un foam roller, tan sols és fer pressió amb la mà contrària cap al genoll en flexió. Exercici número 11, un push-up amb impuls al caixó. Exercici número 11, cadena posterior extensora, en aquest cas treballem els isquios i el glutis. Exercici número 13, elevació frontal fins a dalt amb una kettlebell, amb una mancuerna o amb qualsevol tipus d'element que representi una petita càrrega. Exercici número 14, core, fondo, amb maluc, sempre molt alt. Baixem genoll, aproximar la terra sense contacte i elevació i tornar al seu lloc inicial. Exercici número 15, planxa lateral amb mancuerna amb elevació anterior.